Bon dia, vos saludem des del Departament del Cicle de Turisme i conjuntament també amb el Departament de FOL de l'IES Serra de Mariola a Muro d'Alcoi, dintre del programa de televisió que realitzem conjuntament amb l'alumnat d'aquests cicles. Aprofitant que avui tenim una actuació molt especial al cinema d'ací de Muro d'Alcoi, hem dut als nostres estudis a una persona molt coneguda dintre del món de la música. Es tracta de Pep Jimeno. Hola Pep, moltes gràcies per vindre. Bon dia, un plaer. Conegut com el Botifarra, nascut a Xàtiva i que comença la seva carrera musical a l'edat dels 13 anys, el 1975, en plena transició política. A més, el seu interès per la recopilació de cançons i històries ha donat com a fruit una herència cultural i musical d'una tradició oral de moltes generacions que s'haguera perdut si Pep no haguera realitzat aquesta tasca. Ha sigut component del Sarau i de l'Escola de Dansa de Xàtiva, entre d'altres associacions i col·lectius, i ha participat en nombroses col·laboracions amb altres artistes. A la seva esquena ha publicat discs com Si em pose a cantar cançons, del qual se'n van vendre desenes de milers de còpies i que va ser un èxit sense precedents. Pep Jimeno, a més, ha compartit escenari amb grans figures d'arreu del País Valencià i ha aconseguit reconeixements tals com els Premis Ovidi i el mèrit i la distinció al mèrit cultural de la Generalitat Valenciana. I sense més preàmbuls, donem la benvinguda de nou al nostre centre a Pep. Benvingut, moltes gràcies per vindre. Si no m'he compte que estàs al loro de saps. N'hi ha que informar-se. T'explico. Ja ho coneixem de fa temps. I bueno, res, la nostra companya Núria, que és alumna d'ací del centre, et farà algunes preguntetes. Molt bé. Bon dia, Pep. Bon dia. Bueno, después de la presentació que ha fet la nostra tutora Àngela, ens agradaria, per a conèixer un poc més de la teva persona, fer algunes preguntetes, si et pareix bé. No me les faci molt difícil. No, facilites. Bueno, comencem. Què és ser al poder transmetre a les noves generacions la història i les tradicions de tota la cultura valenciana? Se sent una satisfacció molt gran perquè cal dir que jo vinc, vosaltres sou molt joves, no? Però jo vinc d'una dictadura que no ens deixarien parlar la llengua més bonica, que és el valencià, i després les costums i tal, això se sent una gran satisfacció. Qui mos ho havia de dir a vosaltres això, que la gent jove com vosaltres que estiguéreu sobre el cas? M'ha passat. No n'hi ha paraules. Per mi una gran satisfacció. Molt bé. I ens podries contar un poquet si els teus projectes han viatjat fora del territori valencià? Pues sí. Ha estat 3 o 4 vegades, ha estat a França, ha estat a Marroc, ha estat a Alemanya, ha estat a Itàlia, a Trento, i la veritat és que en Trento em va passar un cas, allí parlen occità, que és l'entrada dels Alps i això. I jo dic, jo sí, com tinc, jo dic, pare de Déu, vinc parlant en valencià, cantant en valencià i això. I bueno, quan vaig arribar allí vaig sentir parlar, dic, això és pan comido, dic, això va ser. I la veritat és que va ser una actuació molt bonica perquè dir algun desficaci dels meus i la gent t'arriba i dic, això és que m'entenen. Després, en la part de França, llavors tenen més difícil és Alemanya, però que bé, que la gent molt bé. I bueno, i en Marroc va ser espectacular. He fet un treball en Ahmed Touzani, que és de Tànger, anàrem a Tànger, i bueno, va ser espectacular perquè la gent d'allí, la gent musulmana d'allí, deia és que cantes el mateix que estem cantant vosaltres. Dic, sí, però canta valencià que és més bonic. I la veritat és que és molt bonic, una experiència molt bonica. Que guai. I bueno, dins de tots aquests territoris que tu has viatjat, quin seria el que més t'ha agradat? Pues el que més m'ha agradat va ser Marroc. Marroc va ser, ja t'ho dic, va ser extraordinari, molt bonic, de veres. Molt bé. Molt xulo. Bueno, hi ha una xicoteta curiositat que tenim el nom de Botifarra. Sí, ja teniu. Ui, si vosaltres ho sabereu. de família. Us heu trellat, claro. Pues mira, jo no ho sabia perquè en ma casa Botifarra amunt, Botifarra avall. I no, potser li preguntava als meus huevos i no. I ma tia Elvira, que ja s'ha mort, cosina germana de mon pare, un dia diu, t'has sentit que t'han preguntat això i no ho saps? Diu, jo sí que ho sé, dic, pues ja està dient. Pues resulta que el meu tatarabuelo, bisabuelo de ma tia i bisabuelo de mon pare, de ma tia Elvira,
Pues diu que anava tots els dies a una cantina que es deia la Font de Nolasco, que per cert hi ha una cançó sobre aquesta cantina, i tots els dies demanava botifarra. Imagineu-vos el trellat, doncs el trellat dice que portem 6 generacions. Ah, Dios, casi res. Ja veus tu si el trellat i botifarra amunt i botifarra avall. Bueno. Sí. Bueno, i ara ens agradaria saber on te trobes tu més còmode, cantante a un superteatre, per exemple el Teatre Principal de València, o millor el teu poble, si els vols que et diga la veritat, així estic con la perla del tabac, la veritat, perquè en altres puestos, compromís, no? Com per exemple que ara està dient el Jordi que l'any que ve estaré cantant al Palau de la Música de Barcelona en el gran Vilaplana, José Rafael, i claro, això la veritat és que veus una miqueta a la gola, però clar, quin posa, però bueno, jo i a última hora ja, quasi està Blasco, quasi a Teasco, que a última hora jo el que vull és que això no es perda, difundir-ho, i ja està, ni més ni menys. Però bueno, claro, estàs més a gust, i en gent jove, per supost, explicant-nos el vuelo, que ja va fer el vuelo, que estigui fort. El que a mi m'ha explicat de xicotet o de jovenet, ara estic fent tot jo. Molt bé. Uau. Bueno, i tornant a la teva producció musical, quins projectes... Quins projectes tens a curt termini? Perquè hem sentit alguna cosa d'un Nadalent que... No, el de les Nadales ja està fet, el de les Nadales del tema de Nadal ja està fet. Ara, i el que tinc en ment, jo sempre ho dic, que gràcies a vosaltres les dones, estem cantant això, perquè si veus els homes, molt poquet. Els homes, cants de faena, d'això, les dones, els cants de bressol, els cants de plegar querelles, de les dones. De totes les quotidianitats. Els cants d'emblanquinar, els cants de... Jo me'n recordo encara, ma mare cantava, avui ja no, avui això ja s'ha acabat. Avui les dones cantàveu als magasins, avui canten i vos donen el finiquito l'endemà. Antes les dones cantaven, i a mi la tia Tere encara viu i me conta, diu, els amos volia que cantaren perquè estaven tisorant el rei en el mes d'agost, en el mes de juliol, la calor que feia, i alguna pegava una cara, i si estaven cantant, elles anaven... Això era bonic, això, no? Pues avui això... I bueno, aquest projecte sobre el tema de les dones. Conec a la Carmen París, després està la Maria Tarnal, la Sílvia Pérez Cruz, tota aquesta gent, i m'agradaria fer alguna cosa en elles que està així un poquet parlat i cantar un tema que quasi que fins als anys 60 se cantava, els cuplers, els descarats, i els descarats cuplers. N'hi ha tanta repressió que si ho dies cantant no passava res, però si ho dies parlat, almenys ho tancaven. I bueno, i després la repressió de les dones, el que d'això, a mi m'agradaria fer això. I després una altra cosa, que antes de morir ho tinc que fer, cançons de xiquet. En ser una burra, de bressol, de jocs, de la càbala, dels jueus. Els jueus, els musulmans, jueus i cristians, estan tots junts, les cultures, tots canten el mateix. Així no és un estil el farolet del meló. Sí. Això és de càbala. Això en Beniarrés ho fan. Beniarrés, ho he vist. Exacte, en Beniarrés i en l'Orja també ho he vist, que encara jo sé que si al comptat se fa, però tota aquesta tonteria, que pareix una tonteria, que no és una tonteria, això, fixeu-se i veureu els signes que posaven una escala, una lluna, una mitja lluna, un sol, això és càbala, tu. I després posaven una ratlla xina cap per avall, això és el signe de la càbala, i no ho sabem. Ara el Halloween o com es pronuncia, doncs no estic d'acord. No estic d'acord que entre el que no estic d'acord que és que ho perdem nosaltres. A més, tinguem cançons i no sabem el que és això. I vull fer tot això, perquè en sé moltes. Jo t'animo. Jo ja estic animat. Bueno, i per tancar l'entrevista voldríem saber què significa per a tu la Casa Cuesa. Mira, guardat. La Casa Cuesa és una locura meua perquè des que jo era xicotet està al mig de l'horta de Xàtiva i bueno, quan jo era xicotet venia ara per Sant Francesc, que és ara, anàvem a expulsar el cacau. Jo anava a fer la mà per allí. I me'n recordo que anàvem en el Paco,
Enrique, que diu ma mare, la tia Trini, ma mare i els meus germans. Tenien un ACA, un cavall d'estos grandons, d'estos un rosi preciós. Jo, com era xicotet, a mi m'arregaven damunt del cavall. I quan passaven per la Casa Juesa, jo la veia. Jo li preguntava a ma mare, mare, qui viu a la Casa Juesa? I ma mare feia, ahí viu la tia Dolores i el tio Fèlix. La Casa Juesa estava ja feta a pols, no? La van despoblar en el 39. I contava que jo me'n recordo d'ells que anaven en un carrer venint pebrella, sabeu què és pebrella, no? Pebrella i els rais secs i això. I la tia Dolores era una dona d'estes primes, altes, morenes, en el moño afro, quan fa una morisca, m'abuela dir el moño sorongo. I li faltava mitja orella perquè treballa en un circo i una mona li va pegar un mos. Això m'ho contat la tia Tere. I vivien allí, imagineu-se les condicions que viurien, la casa estava d'això. Bueno, pues, ha anat passant el temps, la moda, no?, que l'ha feta, jo ho dic que gràcies a la moda, no, s'han fet moltíssimes coses, perquè si no m'haguera apoyat, totes les meves locures, això no s'hauria pogut fer, i ella sempre ha estat, i els meus fills, per supost, també. Bueno, pues, un dia vaig parlar amb l'home que portava les terres, perquè la casa tenia sobre 60 fanecades. En el secà no són fanecades, però en l'horto són moltes fanecades, és molt de tros. I entonces vaig parlar d'això, i això era de la condessa d'Almodóvar, qualsevol cosa, saps? La condessa d'Almodóvar va morir i va passar al fill. El fill li diuen Don Fernando Merri del Val Díaz de Rivera. Nada más. El tio vivia en Washington, bueno, van muntar ahí un chiringuito de pobre. Bueno, la bona qüestió que per allargar-ho la vaig adquirir perquè ell me dia la casa i jo li dia Don Fernando no és una casa, és un derribo. La casa està en ruïnes. I bueno, la portem, ara farà 6 anys que la van comprar i entre el meu fill, el meu pet, el meu germà, el ment de l'herenda, la meva dona, ha sigut una cosa de família i ara ja es pot entrar perquè la casa és del segle XV. Sí. Se van trobar unes pintures del segle XVI, ara vindran a restaurar-les també, i bueno, i allí estem muntant, pues, a mi, mira, no m'agrada criticar-lo, el que passa que m'agrada dir la veritat, en aquest sentit. En ma casa han sigut llauradors tota la vida, i per mi és una honra. En ma casa no han volgut que jo fos llaurador, no volien, perquè m'abuela deia, tu saps que estàs en un taller, que plou i neva, i tens el jornaler de l'altra manera, tens que estar mirant al cel, no? Bueno, pues per això. Entonces, Xàtiva, una ciutat, pues, molt senyoreta, els llauradors, pues, que Morreig ha tingut una miqueta, no? I, bueno, pues, les coses canvien, per supost, però m'agradaria que aquesta cultura llauraura, que per desgràcia se'n va, perquè l'Horta Xàtiva... Mira, els llauradors més joves tenen 5 anys menys que jo. Quan ells es jubilen, la cosa va a la merda, però en poques paraules. Fotre, ahir n'hi ha un bagatge i una cultura i unes ferramentes que això no s'havia de perdre. Unes ferramentes encara mitjevals, com per exemple l'alada romà. L'alada romà, en cas una alada de fusta, conforme llaurant els àrabs i el romà, això s'havia de perdre. I després, és que va tot lligat. Després, pues, no sé, jo no soc creient, però el respecte. Ma abuela era molt creient. Jo me sé totes les oracions. Juntar allí a gent, a qui siga, i xerrar. Algú es pensarà que jo vull fer més ric, sí, de cultura. Això sí. Però l'altre, jo el que no vull és que això, pues la casa és gran, és una casa gran, i bueno, pues allí a fer coses amb habilitat la quadra, que també és molt gran, dar-li una sala del segle XVI. Que siga com un espai de referència. Exacte, ja està. Que una ciutat com Xàtiva és mentira, que una ciutat en tanta categoria, la veritat és que no. I al mig de l'Horta. I si t'agarra un batistol que diem a bola, doncs tens l'Alcanyís, l'hospital, tens el camp. I bueno, això és la Casa Juesa, és la Casa Juesa que no volen que li digui la Casa Juesa. Perquè s'ha dit tota la vida la Casa Juesa, era la casa pròxima, que són els primers pobladors que vingueren el rei Jaume a la reconquista dels musulmans. I eren de la isla de Pròxita que Nàpols era el regne d'Aragó. Entonces aquella gent... I diuen les males llengües que així n'hi ha unes figueres que es diuen napolitanes. No sé si vosaltres ho heu sentit anomenar. Són unes figues negres molt grosses, però els huevos diuen poletanes. I diuen que són ells que portaren les llavors, les poletanes, per plantar així al regne de València, l'antic regne de València. Ja tu, Claríssim. Molt bé. Molt bé. Pues bueno, moltes gràcies, Pep.
per haver-te oferit també per a formar part dels actes que fem a Lídia Serra, Mariola, i res. Molt de gust i bueno, benvingut, amor, a altra volta. Moltíssimes gràcies. Pues fins així l'entrevista amb Pep Jimeno, li reiterem de nou el nostre agraïment i vos recordem que estos vídeos estan inclosos dins dels programes que realitzem en el cicle de turisme d'ací de Muro i podeu visitar-nos a les xarxes socials, tant al YouTube, al Facebook com a l'Instagram, tant de l'IES Serra de Mariola com del cicle de turisme. Moltes gràcies.